Algunes menors que suposadament vostès havien de protegir d'entorns familiars desestructurats van patir violacions i van ser prostituïdes sota la seva tutela. Estaven massa enfeinats regalant paguetes als menes com per adonar-se dels abusos a què eren sotmesos els menors tutelats del país? Han permès que milers de menors, i no tant menors procedents del nord d'Àfrica, col·lapsessin un organisme que havia de donar cobertura als nens vulnerables del país. La permissivitat i connivència amb el fenomen immigratori que han tingut Junts, Esquerra i el PSC, la seva incapacitat de reclamar l'expulsió immediata d'aquests il·legals, ha fet que cada cop n'arribin més. Per voler fer d'ONG amb els diners públics han condemnat els nostres menors vulnerables a conviure i competir amb qui ja té pares, país i monarques que se n'haurien de fer càrrec.